Bé, doncs bona tarda a tothom i moltes gràcies a totes aquestes famílies que ens heu seguit o que ens esteu seguint. Ara mateix hi ha unes 19 famílies. Penseu que aquestes colònies de Mallorca, que fem de Descoberta Mallorca, té un volum d'uns 40 participants. En aquests moments em sembla que ja som 38 i estem esperant doncs, dues inscripcions menys. Per tant, si algú té algun amic o amiga que vol inscriure's a les colònies, doncs que ho faci ja, perquè queden exactament dues places. En primer lloc em presento, i presento a la Cristina Toran, que m'acompanya. Ella és la coordinadora de colònies d'estiu, porta moltíssims anys a la Fundació Pere Tarrés, i fent aquestes colònies, ella no només les ha fet com a coordinadora, que és ara, sinó que sobretot les ha fet com a directora d'activitats i com a monitora, i per tant ha estat allà i sap exactament doncs, tot el que viuran els vostres fills i filles. I jo sóc Albert Riu, que sóc el director responsable de l'àrea de colònies de la Fundació Pere Tarrés. Ens encarreguem tant de la gestió de les instal·lacions com de, bueno, com de les activitats que els vostres fills i filles gaudiran. Us hem convidat a aquesta reunió de famílies en la que us proposem aquest menú, aquest índex molt senzill, amb una breu presentació sobre qui som, explicar-vos la Fundació Pere Tarrés i qui estem al darrere de la campanya d'estiu. També explicar-los què pretenem fer amb majúscules, és a dir, quina és la nostra intencionalitat al final en unes activitats d'estiu. I per últim, explicar-vos i transmetre-vos doncs, com ho fem, tots aquests aspectes organitzatius i de funcionament de les colònies. En aquest aspecte de com ho fem, parlarà sobretot la meva companya, la Cristina, i s'hi extendrà molt perquè al final crec que és el que us interessa de debò. Qui som? La primera pregunta. Som la Fundació Pere Tarrés i som una entitat amb més de 60 anys de bagatge en el camp de l'educació en el lleure, que és on s'esloven doncs, les colònies i totes les activitats de que els vostres fills i filles gaudiran. Nosaltres ens organitzem amb 6 àrees de treball i us les compartim perquè vegeu la nostra trajectòria i expertesa en el camp de les activitats. Fixeu-vos que en tenim dues, una xarxa de centres socioeducatius i un moviment de centres d'esplai, que són entitats que treballen també fent activitats per a infants, adolescents, joves durant tot l'any, els caps de setmana, de manera voluntària, de manera doncs, amb relació laboral, etcètera, etcètera, i que engloben moltíssims infants, adolescents i joves i que, de fet, d'aquí és on també devem tota aquesta trajectòria i tota aquesta expertesa de la que al final posem també a la vostra disposició. Tenim dues seccions més, una facultat i una de formació, on formem els nostres professionals, on els monitors i monitores passen per treure's el carnet de monitor i director d'activitats, on fins i tot alguns monitors que decideixen doncs, emprendre un camí professional en aquest camp, doncs, fins i tot es poden plantejar la titulació universitària d'educador social i treballador social. I per últim, dues seccions de programes i serveis. Una és programes educatius, des d'on, per exemple, gestionem moltíssims projectes, casals d'estiu, menjadors, etc. I aquesta altra àrea, servei, colònies de vacances, que és un nom històric, la primera secció que va néixer de la Fundació, que és on gestionem les cases de colònies, les activitats de colònies i on fem doncs, tota la difusió i on us atenem les inscripcions que esteu fent. I és des d'on us parlem, la Cristina forma part del servei de colònies, jo en soc el responsable, i aquesta jo diria que és la primera qüestió que us volem apuntar, la integralitat. La casa de colònies on anireu, a Vinicanella, és una casa gestionada per nosaltres, amb personal propi, on estem nosaltres cuinant i on estem nosaltres doncs, atenent tots els serveis, i les activitats que hi fem doncs, són activitats dissenyades per nosaltres amb monitors, etcètera, etcètera. Si fem un doble clic, veiem aquesta diapositiva molt senzilla, però la Cristina és la responsable d'aquest àmbit on gestionem totes aquestes activitats de vacances i de lleure que organitzem. Tenim una sèrie de persones que s'encarreguen de coordinar els diferents torns de colònies d'estiu. La Cristina és la responsable global de la campanya i després cal que tingueu present que cada colònia, cada torn, vosaltres esteu aquí per la de Mallorca, doncs té el seu director de lleure i el seu equip de monitors. Val? Després la Cristina entrarà en més detalls de com estan formats i com estan doncs, també organitzats aquests monitors.
Al final, el que us volem dir és de que no estem sols, que els monitors i monitores que estan a la casa de colònies doncs, no estan doncs, actuant descoordinats o descontextualitzats de la resta, sinó que hi ha tot un equip al darrere, que aquests monitors que nosaltres incorporem als nostres equips doncs, són persones que compten amb l'experiència, amb la formació i que ens l'acrediten per tal de poder dur a terme aquestes activitats. També compartim aquesta ràtio amb la que treballem, un monitor per cada 10 participants i la presència sempre d'un director a la nostra activitat i que aquest treball, doncs, en molts casos, és de monitores i monitors que estan formant part d'altres serveis, d'altres projectes de la Fundació i que, per tant, continuen a l'estiu doncs, fent activitats per a aquests infants com els vostres joves que s'han volgut incorporar en aquestes colònies de Mallorca. La pregunta que us deia en majúscules, què fem? Nosaltres el que sobretot volem és que les colònies d'estiu, que les activitats en les que participen els vostres fills i filles, tinguin una clara intencionalitat educativa. Són colònies que serveixen per aprendre, però per aprendre en majúscula, per aprendre a partir de la convivència, a partir de la relació, a partir de formar comunitat. De fet, és de les qüestions doncs, que més ens, en certa manera, que més ens commouen i emocionen el fet de veure que un grup que ha estat a Mallorca, que ha estat en aquestes activitats, doncs, acaben generant uns vincles. L'any passat va passar que es van trobar moltíssimes vegades fora dels dies de colònies, perquè el que pretenem no és només una activitat d'una setmana de durada, 10 dies de durada, sinó que el que pretenem és que visquin una experiència que els hi aporti a ells com a persones doncs, això, no? El sentir-se part d'un grup, el sentir-se doncs, dins d'una comunitat, el aprendre a partir de tot el coneixement i contacte que ens aporta la natura, doncs, que no només s'endugui una molt bona experiència, que segur que ho serà, sinó sobretot tots aquests aprenentatges que són els que anomenem nosaltres aquests objectius educatius que incorporem i dotem a les nostres activitats. I ara sí que passo la veu a la Cristina. Només unes quantes qüestions que no ho he dit al començament. La reunió pot ser que es vagi incorporant gent. De fet, ara ja som gairebé 25 participants. Per tant, jo us diria, si voleu fer alguna qüestió molt puntual a través del xat, doncs l'anirem atenent. Al xat us demanaríem que hi apuntéssiu aquelles qüestions doncs, potser més, no? més simbòliques o més esporàdiques i que després de l'explicació de la Cristina, que ara us ho explicarà amb tot detall doncs, com funcionen les activitats, obrirem un torn de paraula en el que us anirem donant la veu directament des de la reunió i que ens pugueu plantejar qüestions que sí que us demanem, primera, que les penseu al final, perquè pot ser que algunes de les qüestions que ara vulgueu resoldre doncs nosaltres ja tinguem previst d'explicar-vos-les, i per altra banda, qüestions que siguin de caràcter o de to general, en el sentit que qüestions molt particulars del vostre fill o filla doncs potser és millor que directament us comuniqueu amb la Cristina, que jo crec que posarà a disposició el seu correu, i per tant que us comuniqueu directament amb ella. Qüestions, insisteixo, que tinguin interès, que crec que poden tenir interès general, doncs us animem a preguntar-les perquè així també la resta de famílies doncs, les sentireu i les podreu conèixer. D'acord? Us deixo amb la Cristina. Bona tarda a tots i totes. Bé, ja s'ha avançat una mica l'Albert, no? Ens ha explicat que per nosaltres les colònies, les estades, doncs són uns moments en què creiem que els vostres fills i filles doncs, també han d'adquirir uns aprenentatges, no és només el passar-ho bé perquè sí, ja està. Val? Llavors, en les colònies que fem a les Illes, en aquest cas a Mallorca, el que farem sobretot doncs, és descoberta de l'illa de Mallorca i coneixerem cales que són molt emblemàtiques, algunes potser no tant, que són molt maques, i el que treballarem amb ells també doncs, és una mica el respecte doncs, per la natura i per aquest entorn que l'hem de cuidar entre tots, si no, tampoc no serà tan maco no? L'any següent. Llavors, el planning, que està penjat a la web, que segurament tots us l'heu pogut descarregar,
Com podeu veure, hi ha alguns dies doncs, que ens quedem a la Casa de Colònies per fer una mica doncs, més del que seria doncs, jocs de grup, no? I de coneixença. I després hi ha altres dies doncs, que ens n'anem, per exemple, a visitar Palma o que ens n'anem a fer, anem al Port de Sóller a fer activitats nàutiques i després també doncs, aprofitem i anem a veure les cales de la cala que tenim allà al costat, a Vall de Mosa, també per la tarda. Visitarem Sa Calobre, que si heu estat a Mallorca, doncs ja sabeu que és una cala molt bonica. Anem també un dia a les Coves del Drac i després aprofitem i visitem doncs, dues cales que estan molt a propet i anem amb autocar també. I bé, és això el que farem al llarg de tota aquesta setmana amb els vostres fills i filles i després doncs, cada nit hi ha joc de nit i després doncs, aquestes activitats que us he dit que farem més a la casa doncs, per anar generant un grup i caliu i que al final de quan els aneu a recollir al Port de Barcelona doncs, bueno, us costi una hora estirar-los perquè no volen marxar. Vale? Aquest és el nostre objectiu. Val? Que s'ho passin superbé i que facin amics per sempre, si poden. Vale? Com ens organitzarem? Aquí anem, ens emportem joves, val? De 13 a 17 anys, i les habitacions les farem separant nois de noies i segons interessos, no? Com si diguéssim, perquè doncs, a vegades apunteu dos o tres noies juntes i voleu que vagin a la mateixa habitació. Si les habitacions són grans, que acostumen a ser de 8 o 10, no hi ha cap problema. ¿Vale? En aquesta colònia no he vist cap grup de 7 o 8, que llavors sí que el que intentem fer doncs, és, si fos un grup molt gros, doncs, separar-los en dues habitacions perquè coneguin a la resta de gent de les colònies. ¿Vale? Això sí, doncs que sapigueu que separem nois i noies a les habitacions i després, a l'hora de fer les activitats, cada grup de 10, com si diguéssim, t'ha assignat un monitor. Però en aquestes colònies, especialment, és que anem junts a tot arreu. ¿Vale? Vull dir que agafem l'autocar, l'agafem tots junts i ens anem tots a la cala. I vull dir, sí, hi haurà un monitor que coneixerà molt bé les fitxes d'aquells 10 nens, sabrà si té un nen que és celíac, sabrà si té un altre que és al·lèrgic a la penicilina, el que sigui, que també ho sap la directora, ¿vale? però aquell monitor d'aquells 10 doncs, ho té molt clar. Però, ja us dic, les activitats sempre estan, aquestes colònies sempre està tot el grup junt. ¿Vale? Activitats que farem? El que us deia, activitats de lleure, jocs, tallers, petjades doncs, a la Casa de Colònies i després doncs, algunes de les cales més emblemàtiques de l'illa de Mallorca. I després també ens n'anem un dia doncs, a fer el càllec a Port de Sóller, que també ens fan una excursió bastant xula doncs, amb el càllec. I tot això doncs, intentem fer-ho seguint un horari i, bueno, i també mantenim, doncs, amb aquests que són més grans no cal tant, no? Però, per exemple, els més petits, aquí posa la higiene, doncs has de ballar perquè es rentin la cara, no? Que quan és l'hora de les dutxes, doncs que ningú se t'escapi sense dutxar-se. Vull dir, aquí ja són joves i ja són bastant més autònoms. Val? El tema del menjador i els àpats i els serveis és que cada dia... per exemple, a mi avui em tocarà parar la taula pel sopar i la companya que tinc al costat li tocarà desparar la taula i el de més enllà doncs, li ha tocat a l'hora del berenar vigilar que no quedés cap paper llançat per terra, val? Que els exteriors estiguessin nets. I l'endemà potser a mi no em toca fer cap servei o potser em toca a mi doncs, desparar la taula. Val? És a dir, faig alguna cosa per la resta dels meus companys però és que els meus companys també ho faran per mi en algun altre moment. Val? Un servei que hi pot haver també doncs és el, de, no? Que, per, el del servei, del lavabo, no? Com si diguéssim, no vol dir que els hi fem netes al lavabo, però després de que s'hagin dutxat, doncs sempre queda una mica un bassal d'aigua i algú ha de passar la fregona. Vale? Ja està, és això. D'acord? Intentem tot fer-ho doncs, seguint un horari. Clar, aquí hi ha dies que
que anem d'excursió i potser doncs, per horari doncs, hem de sortir una miqueta abans o, per exemple, el dia que anem a veure, a visitar Palma, només sortim a la tarda, al matí el fem a la casa de colònies, val? Però això és un horari estàndard. En principi, a les 8:30 els diem bon dia, i ja que deixin l'habitació endreçada, amb el llit fet, s'ho esteixin, i a les 9 esmorzem i serveis. Val? Llavors, si tenim sortida fora, doncs ja agafaríem l'autocar i ens aniríem a fer l'activitat que toqués. I a les 2, en principi, dinar, o pot ser abans, a la 1, depèn de si estem dinant de pícnic i una mica doncs, les activitats que tinguem a la tarda. Val? Després de dinar tenim una estona de temps lliure. A nosaltres el temps lliure no vol dir que els monitors se'n vagin i els deixin sols. Val? Els monitors estan allà. El que passa és que no hi ha una activitat programada. I a nosaltres ens agrada que el temps lliure no es faci dins de les habitacions, sinó que es faci doncs, en algun espai habilitat, perquè fa molta calor a les 3 de la tarda, doncs, en algun espai habilitat, amb jocs de taula o amb el que sigui. I o no, o corrent per l'espai exterior de la casa. Vull dir, això una mica que els hi vingui més de gust. Val? Però els monitors estan amb ells. Llavors, faríem l'activitat de tarda, a les 6 o a les 5:30, depèn una mica del dia, doncs el berenar, i ja quan arribem a la casa, que és sobre les 7:30, 7:15, doncs seria el moment de dutxar-se i ja preparar-se per anar a sopar i després el joc de nit. I a les 11 és quan fem doncs, la cançó de bona nit o llegim la bústia, no? Una mica aquestes activitats que són més transversals a tota la colònia per anar-nos relaxant i perquè a les 12 de la nit doncs, ja a veure si aconseguim que hi hagi una mica de silenci i podem descansar perquè l'endemà hem de tornar a aixecar i tornar a fer tot d'activitats que hi ha programades. Vale? Us ensenyo una mica la casa de colònies. La piscina, per exemple, aquí es veu la valla, vale? està tancada, només s'hi pot entrar quan hi entri l'equip de monitors, amb els nostres fills. Ja sé que tots són joves, que no hi ha cap nen de 6 o 8 anys, però bueno, igualment s'ha de tenir molts ulls a la piscina, val? Pel que pugui passar, i no és un espai al que puguem accedir lliurement quan a mi em vingui de gust a refrescar-me, sinó que hi hem d'anar amb els monitors. Una mica la casa de colònies, alguna de les habitacions, això és espai exterior, bueno, és una casa que té molt de terreny, molt d'espai exterior, vull dir, per fer els jocs de nit és fantàstic. Vale? Més fotografies de la casa. Vale? Estarem sols a la casa, també estarem nosaltres, serem l'únic grup. I aquí us ensenyo una mica doncs, el funcionament del primer dia, vale? Que ara després quan repassem què és el que hem de portar, us demanem que el primer dia portin el sopar. Hi ha famílies doncs, que potser per l'organització és molt complicat, llavors bueno, que portin diners doncs, per comprar-se el sopar en el vaixell. Però el xulo és que doncs, això, es portin un entrepà o un tàper i que ens podem sentar i ja anar-nos coneixent, perquè en el vaixell tenim unes quantes hores i el que fem doncs, en els jocs de coneixença que faries el primer dia de colònies, doncs nosaltres ja els fem en el vaixell. Vale? I bueno, ja ens sentem en rotllanes, com podem i on podem, vale? I ja anem sopant tots junts i ja quan arriben l'endemà a Mallorca, perquè ja us dic ara que es dorm molt poc, quan arriben a l'endemà, doncs ja són tots amiguíssimos. Vale? Bueno, això és arribant al matí. Veieu que porten roba de màniga llarga. Això també el dia de la sortida, que segurament estaré allà, ho aniré recordant, però que portin una dessuadora, alguna cosa pel vaixell, perquè si estàs a dins, l'aire condicionat el posen a tota pastilla. I si estàs a fora, fa molt de fred el demà. Vale? Per tant, alguna peça d'abric que no la deixin a dins de la motxilla, perquè les motxilles les pleguem totes en una sala que tanquen a un clau i no l'obren fins a les 6 de la matinada.
Vale? Per tant, la motxilla petita on han de dur els diners i el DNI, han de portar les quatre coses que necessitaran, han de posar-hi també alguna peça de roba que abrigui. Vale? Això ja és a la casa de colònies, vale? I bueno, els àpats, tal com estarem sentats a les taules, i això doncs, és la sortida que fem a conèixer Palma, que com podeu veure van amb samarreta taronja, els monitors amb samarreta verda, vull dir que se'ns identifica d'una hora i una. Això són algunes de les cales que anirem a veure o alguns dels espais que pararem a fer. Això és la foradada, aquesta roca és la foradada que parem a fer d'ahir. Fotografia està molt a prop de Valldemossa. Després aquí tenim a Sa Calobre. La banda on veieu a tots els nanos és com si diguéssim el que seria la cala, i després l'altra fotografia és la part de darrere de la cala, no? Que hi ha tot el desfiladero, no? Que hi arriba aigua de les pluges. És molt xulo de veure també. Després això és Cala Tuent i l'altra cala que hi ha al costat de les coves del Drac, que ara no em sortirà el nom. No? Però bueno, ja veieu que són molt xules. Aquí fent l'activitat de càllec, sortim de Port de Sóller i anant a fer l'excursió. Ho fem amb monitors experts i els nostres monitors de la Fundació doncs, també acompanyen a l'activitat. El tema de l'alimentació ho posem aquí perquè no ha de ser una mala experiència per ningú. Val? I si d'algun plat no t'agrada, doncs el menges menys i ja està. Però no volem ningú doncs, que no mengi res i que al mig matí ens digui que té molt mal de cap, que no es troba bé, que... Vale? Llavors, hi ha uns mínims. No sé, si hi ha amanida d'arròs, doncs una cullerada d'amanida d'arròs, o sigui, un cullerot, sí, és el mínim. Perquè si no, no aguantaràs a fer les activitats de tarda. Vale? Com podeu veure, és un menú de la casa de colònies. Sí que és veritat que hi haurà un dia que hi haurà patata i mongeta i un dia que hi haurà peix. Ja mirarem que no coincideixi tot en el mateix dia, no? Però vull dir que no són àpats que diguis, és que no ho he menjat mai a la meva vida. Després, al matí, aquí, per exemple, diu pa amb mantega i melmelada, un dia d'on surt això, acompanyat de galetes i cereals, i un altre dia doncs, és salat. Segurament hi haurà formatge i pernil dolç. I també tornaran a sortir les galetes i els cereals. Vull dir que es va combinant, que potser un dia t'agrada menys, però el dia següent doncs, t'agradarà més. Vale? Repeteixo, no és perquè ningú tingui una mala experiència amb el menjar, però sí que els monitors ens posem una mica més serios quan veiem que algú no està menjant i que la cosa s'està posant una mica lletja, ¿vale? Perquè llavors els hi falten energies. ¿Vale? Com ens trobem? Doncs el 16 de juliol ens trobem a les 8 a la terminal d'Acciona. ¿Vale? A fora de la terminal veureu que hi ha una esplanada. Ja ens dins ens veureu que anem tots els monitors amb la samarreta color verd de Fundació Pere Tarrés i aneu venint i ens aneu donant la targeta sanitària, ens aneu ensenyant que porten el DNI o el passaport original, que l'hauran de portar al vaixell. ¿Vale? I el dia 24 de juliol ens trobem a les 7 de la tarda allà i miraré d'esbrinar a veure aviam on para el vaixell. I llavors a les 7 i mitja doncs, anirem tots cap a la dreta o anirem tots cap a l'esquerra, però a dir-los hola. De vegades anem tots cap a l'esquerra perquè els veiem sortir, però llavors els fan anar per on van els passatgers i hem d'anar tots una altra vegada cap a la dreta. Però bueno, els hem vist baixar. Vale? I ja està. No, vale? Acostumen a ser bastant puntuals els vaixells. Quedem a les 8 per un tema de
documentació que pugui faltar d'assignar, per si ens heu d'explicar, ostres, ara resulta que s'ha de prendre un antibiòtic, bueno, doncs perquè tot això ho puguem fer, però el vaixell surt més tard. Vale? Però a les 8, si a les 8 i mitja ja ha arribat tothom i ja tenim tots els papers i tot, llavors ja us diem adéu i ja els monitors agafen els vostres fills i filles i ja comencen a fer grup i comencen a fer activitats. Vale? Vull dir que quedar-se, hi ha pares que em pregunten, no? I no ens podem quedar per dir-los adéu, ostres, bueno, si et vols esperar fins a les 11 de la nit, però vull dir que en principi és això. Vale? I després també important dir-vos que, bueno, això és el mapa, vale? Ens trobem aquí. Aquí hi ha aquesta d'aquí és el puntet blau, no sé si vosaltres veieu el meu ratolí. Hi ha l'altra terminal. Nosaltres és a l'elecció, la que hem d'anar. Paren els cotxes en allà un moment per descarregar maletes, per deixar els viatgers i de més. Però us aconsello que aneu al pàrquing a aparcar. El pàrquing aquest que s'agafa que pots entrar des de plaça de les Drassanes. Perquè alguna vegada doncs, ha passat, o sigui, la Guàrdia Urbana està per allà, no? I poden posar multes quan veu algun cotxe porta allà mitja hora, tres quarts parat. Vale, què hem de portar? Es recomana que portin motxilla per pujar al vaixell, però bueno, si venen amb maleta tampoc passa res, també podem pujar. El que sí que és molt important és que portin una motxilla petita, vale, per anar d'excursió, que aquesta seria la motxilla que, com si diguéssim, es quedaran tot el viatge en el vaixell a la nit. Vale, és la motxilla on us deia que han de portar les coses més importants, el que necessitin per passar la nit al vaixell, com és el sopar, com és una dessuadora, i si algú vol posar-hi el sac de dormir, doncs també. Vale? A sac de dormir o a la casa de colònies tenim... hi haurà... no ho diré, hi ha les mantes. No crec que ens faci falta a Mallorca el mes de juliol, però bueno. Llavors podeu portar només el llençol de sota, la coixinera i el sac de dormir, o podeu portar el joc sencer de llençols i no portar el sac de dormir. Depèn del que vulguin fer els vostres fills el primer dia en el vaixell. Si s'estiraran i dormiran una estona, que potser 3 o 4 hores, però sí que estaria bé que ho fessin, doncs llavors us recomano que partin al sac de dormir perquè sempre busquem algun espai on ens podem estirar i de més i és més còmode. Les mudes de roba interior, mitjons prims, samarretes, pantalons curts, poseu algun pantaló llarg, jersei o xandall, sobretot per quan fem els jocs de nit, per si de cas, el pijama, el vestit i tovallola de bany. En aquestes colònies, que ens passem molta estona de remull, poseu més d'un banyador, val? Perquè si al matí fem els esports nàutics, llavors hem d'agafar l'autocar per anar a la cala no sé què. Clar, mullats no ens deixen pujar, val? Llavors, i després posar-te un banyador mullat tampoc és molt agradable. Així que si en podem tenir més d'un, millor que millor. Les xancletes que siguin lligades, val? Quan anem amb el caiac, doncs, millor que les portin lligades, així no les perdem. Passat còmode per caminar, impermeable, un barret o una gorra pel sol, els estris personals de neteja, és a dir, el raspall de dents, la pasta de dents, la pinta, les noies que tenen el cabell tan llarg i que tenen tant de cabell poden portar el secador, val? Una bossa per la roba bruta, val? Per intentar anar mantenint doncs, les habitacions al màxim d'endreçades possible. Pel joc de nit porteu una llanterna, si van piles doncs poseu alguna pila de recanvi per si de cas, cantimplora, clar, nosaltres en els pícnics els donem aigua, però si mira, si porten la cantimplora plena d'aigua, doncs millor que millor. Vale? La crema de protecció solar, nosaltres a la farmàcia en tenim, però cadascú sap quina pell té el seu fill o filla i quina crema necessita, llavors
que la portin i els monitors amb aquestes edats ens encarreguem d'anar-los recordant que es vagin posant la crema i inclús els hi posem, també. Però bueno, ja són més grans i és més una qüestió, és una feina d'anar recordant una cosa amb la crema, posa la crema. Una tovallola, hem dit una tovallola doncs, per la piscina o per quan anem a la platja i una tovallola per la dutxa. Val? Ulleres de sol i el sopar del primer dia. Llavors, material recomanable, repel·lent de mosquits, sobretot si els vostres fills són d'aquells que en una habitació de 8 o 10 tots els mosquits el piquen amb ell. I opcional també, si en teniu, si no, no cal que el compreu, val? Ulleres i tub per fer snorkel, perquè bueno, anem a llocs que potser és molt xulo de veure al fons. I recordeu, això és molt important. El primer dia haureu d'entregar a la Mar, que és la directora d'aquestes colònies, la targeta sanitària i haureu d'ensenyar-nos que porteu el DNI original del vostre fill o filla o el passaport. Si ens heu facilitat el passaport per inscriure'l i per comprar el bitllet del vaixell, haurà de portar el passaport. Vale? Ha de coincidir amb el que jo compro el bitllet el carnet o passaport ha de coincidir amb el que ells tenen escrit i apuntat. Vale? El DNI i el passaport el guardaran ells, l'han de portar ells a sobre. La targeta sanitària sí que la guardarem nosaltres. Vale? Però els hi poden demanar en pujar al vaixell i és nominal i ho han d'acreditar ells. Vale? Ens ho poden demanar al pujar i al baixar. Aquí que ja són grandets, doncs està bé que es preparin ells la motxilla, però, si us plau, mireu que hi portin tot el que cal portar, vale? Que no s'oblidin res. Igualment, encara que són grans, marqueu les peces amb el nom del noi o la noia, perquè al final tots anem a comprar la roba als mateixos llocs i al final una samarreta del Decathlon la portaven 3 o 4 a les colònies i l'últim dia l'has trobada sota d'un llit i des d'aquí és això i tothom et diu que ja l'ha ficat a la motxilla. Vale? I al final aquella samarreta es perd. Els diners són font de conflicte, demanem que no s'emportin a les colònies. En aquest cas, a Mallorca, ja entenem que és una colònia així més especial i que segurament voldran tornar amb una ensaïmada i de més, llavors, màxim 30 euros. Vale? Penseu que a nosaltres, si es perd un bitllet de 20 euros o de 10 euros en una colònia, doncs pot ser un conflicte, perquè és molt fàcil dir que me l'han robat quan potser, mentre estava fent el joc de nit, portava la butxaca i l'he perdut. Vale? Llavors, aquestes colònies, doncs, com que sabem que els agrada portar alguna ensaïmada o alguna cosa, màxim 30 euros. No està permesa la visita durant l'estada. Val? Alguns de vosaltres aprofiteu, no?, per anar de viatge també a Mallorca. Doncs, bueno, si us plau, no paregueu per allà al mig a veure com va tot. Llavors, no poden portar telèfons mòbils, ni càmeres de fotos, ni consoles de videojocs, ni res de tot això. Ja sé que són adolescents i que estan tot el dia amb els WhatsApps, amb l'Instagram i més. I precisament per això, perquè és molt fàcil fer una fotografia en què comprometis algú i la penses a les xarxes socials i tenim un problema. Vale? Llavors, nosaltres amb el mòbil que portarà la Mar anirem fent fotografies i les anirem pujant, que vosaltres en el dia a dia podreu anar veient i podreu anar descarregant, us podeu esperar al final de les colònies a descarregar-ho i tenir un record d'aquestes colònies. Llavors, després també hi ha un dia que la Mar us dirà, el dia 16, quan ens deixeu els vostres fills, us dirà aquest dia i aquest dia farem les trucades a casa. Quan? Pues, al llarg de tot el dia. Perquè al matí una estona, al migdia potser una altra estona i a l'hora de dutxa doncs una altra estona i anirem trucant més o menys a tothom. Vale? Us deixarem el telèfon que portarà la directora també. Per tant, si vosaltres necessiteu contactar amb la colònia, també existeix la possibilitat. Us deixem també el telèfon de la casa de colònies. Per tant, no necessiten portar telèfons mòbils. Què passa si nosaltres al llarg de l'estada trobem un telèfon? Doncs primer de tot li demanarem que ens ensenyi si té alguna imatge d'algun dels companys o companyes i li demanareu que les esborri, si és el cas.
i li demanarem que pagui el telèfon mòbil i que ens el doni, i nosaltres l'últim dia doncs, li tornarem. Val? Però ara, de moment, hi ha 38 inscrits, si 30 ho fan i 8 no, doncs tampoc està bé. Vale? Llavors, si us plau, demano màxima col·laboració amb això. Ja ho sé, ho repeteixo, sé que estan tot el dia amb les xarxes, però és que podem tenir un problema molt, molt gros. Fet amb bona fe, de vegades, però que penses una foto que a l'altre li senta com una patada i ja tenim el problema. Vale? Recordar també el tema de les targetes sanitàries i del DNI, que és molt important, que el porteu. I si algú pren algun medicament, si ja ho sabeu a data d'avui, entreu al portal de les vostres inscripcions, no? On teniu la inscripció a Mallorca, cliqueu i veureu que posa medicacions i ompliu aquest formulari i, ja, i llavors la Mar, doncs, abans de que arribeu el dia 16, ella ja sap doncs, que a fulanito de tal has d'estar pendent que li has de donar una medicació. Que poden ser medicacions sobrevingudes? Cap problema. Vale? Nosaltres tindrem fulls de medicacions i ens els ompliuen allà i heu de portar els medicaments. Vale? I ens dieu la dosi que ha de prendre i ja està. Amb aquestes edats, els per si de cas, no? És que potser li ve la regla, li fa molt mal. Si sabeu del cert que al llarg de les colònies, no sabeu quin dia, però al llarg de les colònies li vindrà la regla, necessita prendre's un ibuprofè. Cap problema, ens deixeu la capsa de l'ibuprofè, ens ompliu el full d'autorització i ens poseu, en cas que t'ho demani, en cas que ho necessiti. I en cas que ho necessiti, s'haurà de prendre cada 6 hores, cada 8 hores o quan sigui. Vale? Però no poseu aquest ibuprofè o aquest paracetamol a la motxilla dels vostres fills. Poden tenir 16 anys, 17, estan molt a prop de fer els 18 i ja són autònoms, si no entro a discutir res de tot això. Però continuen sent menors, que ens els esteu deixant a càrrec nostre. I dins d'una habitació, ai, em fa mal la panxa, no sé què, jo quan em fa mal la panxa em prenc això, s'ho pren, li continua fent mal la panxa, la portem al metge, no ens diu que s'ha pres un ibuprofè, ja no se'n recepta qualsevol altra història, al doctor, li donem i estem sobremedicant innecessàriament, i bueno, mira, si és un ibuprofè no passa res, però jo què sé. Si us plau, les medicacions que les controli l'equip de monitors. Això a la presència mediàtica, en principi en aquestes colònies no, perquè és una cosa sobretot que va en relació a les colònies que fem a finals de juny, que és quan comença la campanya, que llavors ens demanen doncs, gravar alguna cosa i de més. Però bueno, que si hi hagués alguna cosa us avisaríem i us faríem partícips. Val? Com us deia l'Albert, si hi ha alguna... Ara obrim una ronda de preguntes, però si hi ha algú doncs, que té alguna cosa molt particular, teniu el telèfon, val? El 93430-1606, i després teniu l'email de colònies, arroba.pedaterres.org, i aquí el que teniu l'espai web, que és on podreu anar seguint, quan comencin les colònies, esclar, podreu anar veient, doncs, com un usuari contrasenya, que ja teniu... Si entreu en el vostre portal d'inscripcions, igual que teníeu el link de la reunió d'avui, també teniu ja l'usuari i contrasenya, que ara si el poseu, doncs, veureu la foto de la casa de colònies, no hi ha res més. ¿Vale? Però ja s'aniran penjant les fotografies. I com diu aquí, doncs, les podreu descarregar fins a finals de setembre. Tranquil·lament, no hi ha cap pressa. ¿Vale? Doncs ja està. Ara, per part meva... Si voleu fer alguna pregunta, us donaré pas. Ara tinc un moment. Si voleu, aixequeu la mà i llavors us donem torn de paraula. Això, que no hi hagi preguntes, és que està tot molt clar.
us estem autoritzant per poder entrar. Us heu d'obrir el micro vosaltres. Sí. UPCnet, si vols, ja pots parlar. Hola? Ah. Hola. Bueno, no, és una tonteria, però volia preguntar si els nens que s'han apuntat, quina edat tenen en general, vull dir que si n'hi ha molts de 13 o molts de 17 o estan repartits, i si s'han apuntat nens o nenes sols, vull dir, perquè la sí, meva... Sí, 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 s'han apuntat nens i nenes sols. I vull dir, sense parelles, amics o això, sí, perquè sí, sí, sí. La meva va sola i era una de les coses que pensava, ostres, a veure si tothom va en parella i... I és no, més difícil, no? No, no, no. Per això pots estar tranquil·la. Vale, a veure, aviam, les edats. Adeu, us està... La Cristina no ho veieu, però té una llista aquí al davant i està comptant quants nens i nenes hi ha. Jo estic parlant i l'estic descomptant. Vale. Mira, hi ha 19 de 13 a 14 anys, vale? Llavors, 1, 2, 3, 4... Quina edat té la teva? La meva té 14, però bueno, és el curs 2007, és a dir, farà 15 a finals d'any. És de les petites del curs. Bueno, mira, està superben repartit, perquè són 19 de 13 a 14 anys i 18 de 15 a 16. Aleshores hi ha quasi 40 nens, no? Sí, 38. En aquests moments 38 i la tancarem a 40. Per tant, si algú està despistat. Sí, hem respost la teva pregunta? Sí, sí, perfecte, gràcies. A veure, pel xat ens estan preguntant dues qüestions. Una és la qüestió sobre el tema del número d'afiliació. És a dir, una cosa és el número d'afiliació i l'altra és la targeta del CatSalut o de la prestació de salut. Nosaltres necessitem la de la prestació de salut. Si és a Catalunya, doncs necessitem el CatSalut. No necessitem, en principi, el número d'afiliació a la Seguretat Social. En principi, amb el CatSalut ens assisteixen sanitàriament. A més, tingueu present que nosaltres també portem la nostra assegurança i que per qualsevol qüestió, doncs, òbviament, tenim una assegurança tant d'accidents com de responsabilitat civil, de la qual és titular tots els participants i tots els monitors. Per tant, targeta sanitària del CatSalut, si és el cas. I després també preguntàveu pel tema de medicacions, que la Cristina us ha explicat, que tant si és el per si a cas com si és un tractament que ja s'està administrant, la normativa nosaltres tenim recollit, com bé deia la Cristina, jo ho dic en paraules, com ho tenim recollit, nosaltres no ens fem responsables de l'automedicació dels participants. És a dir, que si un participant porta medicaments pel seu compte i risc, nosaltres no ens fem responsables. Per tant, què heu de fer? Doncs el que us ha dit la Cristina tota l'estona, donar-nos el medicament i acompanyar-lo d'una fulla d'autorització. Aleshores, aquí ens preguntàveu, quina és aquesta fulla d'autorització? Aquesta la trobareu, és un formulari web que el trobareu a dins del portal d'inscripcions, on heu fet i tramitat la inscripció i podeu entrar tantes vegades com vulgueu i allà trobareu per autoritzar-nos els medicaments. Trobareu un formulari que us permet fins i tot posar N files de medicaments. Podeu anar a nou medicament, quin horari, nou medicament. Imagineu per el que sigui que és un tractament ordinari, us agraïm que ho feu ja. Imagineu que és un tractament sobrevingut dos o tres dies abans. Doncs pot ser que tingueu temps encara d'entrar-ho al portal d'inscripcions. I si no és un tractament ordinari i és un tractament molt, molt sobrevingut que ha estat la nit abans, doncs en el moment de marxar intentem no fer-ho perquè serà una manera d'agilitzar la sortida, però en el moment de marxar també us donaríem el paper allà mateix i en el moment de lliurar-lo el podríem administrar. D'acord? No us talleu i aixequeu la mà, perquè estan entrant preguntes pel xat. No tenim problema amb anar-les contestant, però aixequeu la mà i així us donem el micròfon. Ara ens pregunten dues preguntes. Quina part del DNI... La primera és, a part del DNI, si han de portar alguna documentació en mà per embarcar. Els donarem nosaltres el bitllet per embarcar. Ja sí. I l'altra la documentació, recordeu, targeta del CatSalut, document nacional d'identitat o passaport, és a dir, la Cristina ha fet molt èmfasi en el fet que sigui la mateixa documentació que ens heu aportat, i el bitllet que, òbviament, us el lliurarem nosaltres. I l'altre, com sabem si teniu tota la documentació? Vull dir, si ho hem enviat correctament. De nou,
si entreu al portal d'inscripcions, jo ara ho parlo una mica i la Cristina em complemente, però ja teniu la llista de documentacions a entregar i surt amb una icona de color verd amb una mena de tic dient que per part del nostre equip ja ens ho hem revisat i hem donat per vàlida, hem validat la documentació. Per tant, en qualsevol moment, ara a l'acabar la trucada, doncs podeu fer-ho. Aprofito, ara que diu això, vaig enviar un correu perquè hi ha persones que no tenen penjat el DNI. Jo necessito tenir la fotocòpia del... Ells han de portar l'original, però jo necessito tenir la fotocòpia de davant i de darrere del DNI dels vostres fills perquè haig de passar a l'agència el número del DNI, la data en què va néixer i la data de caducitat d'aquest DNI. També és important això, que vigileu de que no caduqui a mitja activitat perquè llavors tampoc em deixen comprar el bitllet. Val? Llavors això, qui no ho hagi penjat, si us plau, que ho faci entre avui i demà, perquè ja... o sigui, es tancaran les inscripcions d'aquí no res, perquè no és una colònia que... Bueno, a part que ja està plena, però que no es pot quedar oberta fins al dia abans perquè hem de comprar tota una sèrie de bitllets. Vale? Una mare, Carina, entenc que és una mare, ens demana si hem d'omplir el qüestionari d'activitats esportives d'aventura, Cristina. Sí, perquè fan càiac. Fixeu-vos que la Cristina ha passat unes fotos que jo crec que tots i totes estàvem a punt ja de marxar cap a Mallorca i hi havia uns nanos d'altres anys doncs fent aquestes activitats de caiac, per la qual cosa requerim l'autorització. Podeu marcar només un esport, el caiac, o simplement marcar-los tots i d'aquesta manera us cureu amb salut que no us hagueu equivocat. Vale. Pregunteu també que hem parlat del sac de dormir per l'esterilla, però que no ha quedat clar on dormiran. En principi anem amb butaques, val? Llavors, de vegades doncs, dormim a les butaques i d'altres vegades, que ja ens hem conegut, aprofitem i anem a la discoteca del vaixell també, no? I ja és la una de la matina del vaixell, ja diem, bé, no, va, anem recollint tots i busquem algun lloc doncs, on ens deixin estirar. Vull dir, i ens estirem amb el sac de dormir. L'esterilla no cal portar-la per només una nit, vale? que fem així, que pot sonar com una mica hippie, però en realitat és com bastant xulo. I és el que us deia, al final acaben coneixent-se tots en el vaixell. I ja després baixen tots amics i amigues per les habitacions i per la resta de les colònies. Sí, ens demana, és a dir, autoritzacions dues, oi? La de medicació i la d'activitats d'aventura. Sí, exacte, la d'activitats d'aventura la teniu també a la plataforma d'inscripcions, allà marqueu només caiac o bé totes i així ens assegurem, us recomanem que feu totes, i la de medicació, òbviament, només en el cas que hi hagi algun medicament que s'hagi de prendre. Recordeu, amb tractaments, per dir-ho d'una manera, continus, no? Tractaments ordinaris, doncs el meu fill s'ha de prendre cada nit una pastilla o s'ha de prendre, doncs autoritzeu-nos. I els per si de cas, la Cristina ens posava aquest exemple del tema de les noies que poden tenir en algun moment doncs, la regla i que poden necessitar. El tema de la documentació, de si està penjada, per exemple, jo l'altre dia que estava repassant la llista i apuntant DNIs i de més, hi havia algú que entenc que va penjar la primera cara i després va anar a penjar la segona i només li va quedar la segona. I li vaig rebutjar el DNI. Llavors, també ho podeu veure, quan us rebutjo algun document, ja us envia un e-mail que us diu, ei, aquesta documentació ha quedat rebutjada. Vull dir que o veureu el check-in que està ben penjat i ok, o que us hem dit que està rebutjada. La Mireia ens pregunta si passarem tota aquesta informació, llista que han de portar, etc. El PowerPoint aquest us el farem arribar. El PowerPoint ara arriba. Però més que el PowerPoint, a dins el sistema d'inscripcions hi ha un apartat que hi diu documentació i allà us podeu descarregar documents. Un dels documents rellevantíssims que us heu de descarregar i que és molt rellevant que el tingueu és un que anomenem fitxa de les colònies o llibret de les colònies. No recordo si ho anomenem d'una manera o d'una altra. En aquest llibret hi trobareu tota la informació, aquesta del PowerPoint,
potser presentada d'una altra manera, però allà hi trobareu una llista, fins i tot amb la possibilitat de que la imprimiu i fiqueu les creuetes el dia abans, doncs, quan estigueu preparant la motxilla, i per tant la podeu trobar allà. Per tant, us recomanem que us ho descarregueu d'allà. De totes maneres, el PowerPoint us l'enviarem i, insistim, en aquell portal hi trobareu tota la informació. Per tant, val la pena que ho mireu. La Cristina també us ha parlat d'aquest espai virtual del dia a dia de les famílies. Doncs en aquest espai virtual, si la contrasenya, també la trobareu en aquest document. Vale. Alguns diu, tenia entès que podíem pujar la documentació fins al 7 de juliol. Es pot pujar la documentació normalment fins una setmana abans de l'inici de l'activitat. Però què ens passa en aquestes colònies? Que hem d'anar amb molta previsió perquè els bitllets són nominals. Si jo m'espero el 7 de juliol i tinc algun DNI que està caducat, la família ho té molt complicat per al juliol renovar un DNI. Per això us demanem, sisplau, que ho feu abans i també perquè l'agència ens demana que tot això, tot aquest grup l'ha de tramitar amb suficient temps en Transmediterrània. Llavors, diuen, algú està dient que no té el DNI de la seva filla, que ha marxat de viatge a final de curs i de més. Tenim dues opcions, o que no sé si té telèfon mòbil o no sé si en aquestes colònies els hi deixen aquest viatge de curs, els hi deixen portar, que podria fer una foto, perquè les fotos es poden pujar en el portal. Vale? Seria una opció. I ja estaria resolt. Seria una opció, si teniu confiança amb els mestres i no porten el mòbil i coseu demanar-los-hi, doncs seria una opció. Teniu raó amb aquesta comunicació general que fem de que la documentació es pot portar fins a un mes abans, però la Cristina, fixeu-vos que us està parlant de la singularitat d'aquestes colònies a Mallorca, que en el fons doncs, tenen aquests elements més particulars, no? I que el fet de les de l'agafar el vaixell, doncs ens ocasiona això. Estem allargant-nos. Jo us animaria que si algú té una pregunta no ho faci pel xat, sinó que aixequi la mà i així ho fem més amè i ens sentim la veu. Encara tenim l'UPCM aquí, per si vol obrir el micròfon ho podria fer, que encara té la d'això activada, si volgués. No, soc la Lluïsa, eh? És que estic un portàtil de la feina. Molt bé, i ara Lluïsa. Queda així una mica... Doncs, claro. Gràcies. Mira, ja que estic aquí xerrant, feu alguna nit de vivac o així? O... No, en aquestes no. En aquestes no, vale. Mira, per què? Penseu que es passen moltes hores fora de la casa i també... esperem, toquem fusta, estem en una taula metàl·lica i de vidre, però toquem fusta perquè habitualment hem tingut molt bon clima sempre i fins i tot arriben cansats de la calor i, no? I una mica, doncs, i ja els hi va bé també arribar a la nit i poder descansar lliteres. I al final també hi ha qüestions que surten de manera com natural i esporàdica i que, bé, doncs segur que hi ha una nit en què estan explicant-se històries a fora i que els monitors tenen... més cintura a l'hora de deixar-los més o menys estona i bé, es fa de més i de menys. Molt bé, no sé si algú vol afegir alguna pregunta o vol que li contestem alguna qüestió. Aquesta reunió l'estem gravant i d'aquí uns dies la penjarem a la web, al mateix lloc a l'Espai Famílies on hi havia també l'enllaç de la reunió. Mira, hi ha una altra mà aixecada, en aquest cas de l'Helena. Ja pots obrir el micròfon, Helena. Hola, què tal? Hola. Bona tarda. Soc la mare de la Mile i em demana si pot portar alguna càmera instantània de fotos o alguna cosa així d'aquestes de posar i tirar. En principi no, però... Sí, tenim aquesta dificultat, ens heu d'entendre que el tema de la protecció, al final és una protecció per tots i cada un de vosaltres, de que nosaltres ens hem de fer responsables de que les imatges que surtin de la colònia i que s'han generat a la colònia, tothom les ha assignat i ara no ho sé si és el cas, però igual alguna família de les que esteu apuntades ha fet l'opció lliure, òbviament, de que no vol sortir amb les imatges. Doncs nosaltres tenim el dret i el deure i l'obligació de fer-ho així, no? Aleshores, si una de les vostres filles porta la càmera,
en certa manera estem posant les condicions com perquè això no es respecti. En aquestes qüestions de normativa, creieu-nos que arribem al final per conclusions i per experiència, no? El fet de que demanem que no es portin diners més que aquests 30 euros. Doncs ho veiem perquè és una manera de generar i evitar conflictes, no? Fins i tot allò, algun nano que de vegades hem vist que fa el fatxenda davant d'un altre dient que n'ha portat més, no? O aparells electrònics, doncs el que porta la música doncs, amb els auriculars i dius, ostres, és que ara m'ho hem perdut, i una càmera de fotografies, entenc, que dieu, mira, que sigui d'utilitzar i llançar i així, doncs el valor de la càmera no hi és, però veritablement hi ha aquesta problemàtica de que en certa manera doncs, ens devem a totes les famílies doncs, que heu fet. El compromís és de que surtin fotografies en aquest diari de famílies, que els pugueu veure a través d'aquest ull que us instal·larem i que segur que quedaran pel record. I a partir de que baixin del vaixell l'últim dia, escolteu, doneu-los les fotografies, vosaltres vingueu preparats i... Amb el mòbil carregat, heu de venir amb el mòbil carregat. I feu-los fotografies i tot el que vulgueu i sobretot que a partir del moment que es trobin més enllà de les colònies, doncs, que pugui ser. Entengueu que és aquest l'argument que hi ha. No? Vale, gràcies. Bueno, si no hi ha cap més pregunta, ho deixaríem aquí. Bé, doncs, moltes gràcies per la confiança que heu dipositat amb nosaltres. Esperem que tingueu un bon final de curs, que ara ja esteu a la recta final com a pares i mares i famílies en aquest final de curs. I bueno, que esperem amb molta il·lusió i amb moltes ganes doncs, el que comencin aquestes colònies que modestament sempre han estat un èxit i creiem que aquest any doncs, també ho serà. Moltes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies a tots.